Collons i recollons. Us heu adonat que no parem de dir aquesta paraula dels collons? Els collons són una de les parts més importants de l'anatomia del català, que els utilitzem per tot i tenen un colló de significats diferents. Per exemple, només canviant el numeral que li posem al davant ja canvia el seu significat. Si diem que una cosa val un colló, vol dir que val molt. Si diem que algú té 2 collons, és que és molt valent o valenta. I en canvi, si diem que una cosa ens importa 3 collons, vol dir que tant ens fa. Que ens importa una merda, o un colló. El verb de la frase també fa variar el significat d'aquest collons de paraula. Per això, aviam, si algú diu aquest ximplet té collons, vol dir que és valent, oi? Si algú diu quins collons que té, possiblement està emprenyat. Té collons o no la cosa? El significat de la paraula també canvia, depèn d'on posem els collons. Mira, si els posem al damunt de la taula, és que ens imposem. Si se'ns posen per corbata, és que estem acollonits. I encara més, si algú arrossega els collons per terra és que està molt cansat. I si ens passem algú alguna cosa pels collons és que no li fotem ni cas, que ens importa un colló. De fet, el temps verbal que utilitzem també fa que el significat canviï, ja que si toquem els collons, en present, és que som molestos de collons, és a dir, que som uns torracollons. Si ens toquem els collons, en reflexius, és que som uns dropos, que no fotem ni brot. I si diem toca't els collons, en imperatiu, és que estem expressant sorpresa. Quin embolic, collons, tot plegat. Els prefixos també poden modular el seu significat. Així doncs, per exemple, encara que quan tenim collons som valents, si estem acollonits és que tenim por. I alerta amb les preposicions, per si tenim un fred de collons és que tenim molt de fred. I si una cosa ens surt de collons és que ens ha sortit molt i molt bé. Si una cosa la fem per collons, és una qüestió de voluntat. I si n'estem fins als collons, és que n'estem ben tips. És a dir, que tenim els collons plens. També podem tenir els collons quadrats, és a dir, que som molt tossuts o pelats, perquè tenim molta experiència. Els podem tenir ben grossos, ben posats, o com un toro, perquè som molt atrevits. Podem tenir els collons també que ens pengen, o que ens els trepitgem quan tenim molta barra. Fins i tot hi ha collons de mico, perquè si una cosa et costa un colló de mico, és que és cara de collons. Resumint, hem d'anar amb compte amb la paraula dels collons, perquè tant pot expressar una cosa negativa, això és una collonada, com una positiva, això és collonut. Però no us desanimeu, collons. Ja sabeu què diuen. Val més un collons ben dit que una missa amb orgue. Que tingueu bon dia, ximplet.